entenc que hem de dir avui aquí si qualsevol cercle. Dues. Bé, no, això. Sí, si un cas. Bon vespre a tothom, a totes i a tots, per haver vingut. Estem molt contents, moltes gràcies amb aquesta aigua que tenim aquí. No tenim micròfon, per tant intentarem xerrar el més alt i clar possible perquè mos sentigueu. Bé, això és un goig veure la nit aquesta sala així de plena, de fet, tenen com un gat i tot. Estem molt contents. Bé, jo soc la Magdalena, supos que sabeu bé que som coordinadors de gent per Sineu i com a tal me pertoca ja donar vot la benvinguda a tots, agrair vot la vostra assistència i així podem encetar aquest acte bé de la presentació d'avui de totes les persones que conformaran la nostra llista per les properes eleccions del maig 2014. Com ja he dit, 2015, perdoneu, és que com que començarem amb el període del 2014. Bé, nit és un vespre molt especial per nosaltres i crec que per vosaltres també, perquè ens podreu posar veu, cara, nom, mal nom, podreu lligar les nostres cares amb els nostres malnoms, sobre d'on venim, quina família, què reu, ens podreu ubicar entre tots, el que pretenem. Això, la gent de Sineu som una formació bastant jove, de fet, deu fer una cosa d'uns 2 anys més o manco, que van començar a gestar aquest projecte per un grup de persones que jo diria que estan compromesos en la causa. Bé, tot va començar amb petites discussions, anades i vengudes, un cafè, una reunió, després de la reunió ja no de 3, de 4, la cosa va creixent, fins que, conforme van començar a parlar d'assemblea, de grup, de gent, gros. Això, concretament, l'any passat per febrer ens van constituir oficialment, ens van fundar com a partit polític, i l'any passat, el dia 5 de juliol, ens van presentar formalment en el poble, allà, a la plaça de Lleu. A veure, bé, de tots els que som nosaltres i tots els que sou per aquí, que també som nosaltres, destacaria que som un grup de gent molt divers, per molt de motius, per feina, és a dir, tots movem en cercles diferents, de feina, d'amics, de veïnats, etc. Però perquè el que tenim de divers ho tenim també de semblar. Crec que som gent amb ganes, gent que té moltes ganes de fer, que diu i és de Sineu. Tenim el cap ple d'idees que considerem bones que podem dur a terme a Sineu, aquesta cosa que tots tenim en comú. Això també dir que som un grup d'àmbit municipal, d'àmbit local, som municipalistes, això vol dir que no tenim cap lligam que no sigui Sineu, perquè creiem com a primera cosa pública, sobretot en Sineu, de tots i per tots. I la nostra intenció bàsicament és revifar-la, fer-la més viva, que respiri, prendre aire. Per acabar aquesta petita benvinguda, dir que som assemblaris, participatius, que tenim ganes d'escoltar, de proposar, però sobretot de que proposeu, que digueu el que vos agrada, el que no vos agrada, el que canviaríeu, el que mantindríeu. Que parleu, perquè així nosaltres podem recollir totes aquestes idees i ens poden ajudar a arribar a tenir un Sineu millor, un poble millor, de tots i per tots, i que puguem dir i s'està orgullosos de ser i de viure a Sineu. Bé, ja aquest, jo sempre torno allà mateix, supos que la meva condició d'humanista sempre me du, com tots, molt dur el que m'agrada. M'agrada la història i m'agrada la tecnologia. Dic-vos que política ve de polis, és a dir, ciutat o poble intern. Per tant, que política vol dir fer poble. I nosaltres només vos convidam a això, a que feu poble, amb nosaltres i amb tots. Ja està, ben bé. Bon vespre a tots, jo som el Miquel Fonfill, més o menys com ho coneixeu. M'ha tocat esquerra de llista i una mica explicar-vos el procés que hem seguit per arribar a ser una llista tan numerosa. Contar quatre idees, perquè si no me perd, perdoneu, i aniré xerrant. Me'l van demanar quan preparen l'acte, me'l van reunir per moltes reunions, molta feina, molta reunió, un dia les deia fa que fem molta no sabeu, i no sé si la gent té aquesta sensació de que pareix que no fem res i tot el dia estem i fem. Bé, una de les coses que demanaren va ser que ens demanaren han de fer un acte que sigui important, que no em faci gent i tal, i vos asseguro, he escrit un discurs d'aquestes pàgines i al final he dit, això és un problema a carrer, no?
I saps què? Apunto 4 idees, me'n vaig allà, de tot el poc, perquè el que hem de són idees. Són idees i és intentar transmetre les idees que tenim com a grup. I bé, la nostra llista n'he de per si aneu, també dona llavors explicat una mica com va sorgir això, com ho van emparir una miqueta, i res, va néixer una mica, jo diria, per unir esforços, per sumar idees i perquè, sobretot, creiem que era molt necessari fer una altra manera de política. Tots sabem el que ha passat durant aquests 4 anys. La veritat que una de les coses que també tenim en comú és que tots estem una mica indignats en les coses que han tocat que no s'haurien d'haver tocat, i això molta de gent que ja estava a primera fila i altres que, com jo mateix, potser estaven un poc més allà que sempre m'han interessat la política, ens va fer créixer aquest cuquet per tirar endavant el projecte. Els assemblearis, la veritat és que quan començàvem les assemblees teníem un pot de por, perquè diuen que les assemblees són molt lentes en la presa de decisions, i és vera. La primera és molt... i què ho som, però bé, hem madurat bastant en aquest procés. En la presa de decisions, en tota una de les assemblees que de vegades per poc pràctic. És poc pràctic. Però el que sí que no m'ha donat compte és que quan s'han de prendre decisions de pes, l'assemblea està molt bé, perquè moltes coses que discutir-les, xerrar-les, quan prens realment una decisió important, va molt bé. Què m'ha permès aquestes assemblees, quan ho reflexionava? I que la prevenció de les llistes han estat més transparents, han estat més participatives i obertes a la vida de tots els pobles. Teníem molta por quan vam començar el procés d'elaboració de les llistes. Aquí no s'apuntarà ningú. Si no s'apunta ningú, sempre dèiem, va, comença. Si no s'apunta ningú, què farem? Com ho fem? Quina va ser el que heu d'entrar d'aquesta gent? Perquè si no, què passa aquí? Si vaig dir a ma mare que vengué. Estàvem a les assemblees i clar, en el primer teníem molta de por, però així com anem arrencant i així com totes aquestes pors que tenim, a mesura que anem caminant, comencem a veure el que que és i se m'han anat aquestes pors. I la veritat és que caminam molt bé. Creure en el municipalisme, ja ho he dit, creiem en el municipalisme pur. Per tant, nosaltres no hem d'estar sols d'aquest partit i és el que volem. És el que ens uneix i el que ens fa un poc diferents. Ben molt diferents. Nosaltres volem fer feina pel poble i mai ens veurem cooptats per aquesta... mai ens veurem cooptats. No ens veurem cooptats per aquesta... ni condicionats la nostra manera de fer perquè ens veurem informin de més amunt. Què hem fet fins ara? N'estem orgullosos perquè ens man molta de gent. Hem començat un camí i en vez de restar ens hem donat compte de cada vegada sumant més. I n'aprenem, i això ens dona força. L'objectiu que tenim, l'objectiu principal que tenim és millorar el poble. És el que ens uneix tots. Millorar el poble, si anem. Hem fet molta feina, ja ho he dit. Constituir-nos com a partit legal, no ens podíem imaginar que ens hagués tanta de feina de preparar-se i però on hem sortit. Moltes reunions, molta preparar-se, però bé, tot això començam a veure que no ens fruits. I el que ens... Quan estem un poc desanimats de fer tantes feines, de fer tantes reunions, i de dir això, pareix que no. Comences a veure, per exemple, un dia d'avui que hi ha tanta de gent, o actes que fem, o assemblees que són més participatives, i també que dius, això comença a donar fruit. I te compensa tot el que estem fent.
Ara mateix, on estem, per exemple, al cinema? Per exemple, al cinema ara mateix estem elaborant el que voldríem posar al nostre programa de govern. Qui el fa? Qui el fa? El fa la gent del poble, la gent que s'ha volgut ficar els grups de treball i les posicions. És gent així, perquè pensam que és de la gent que ha de sortir. No de set que som aquí i ja ho veiem, però això no, ha de sortir de la gent. Això du feina, això du molta feina de coordinació, molta feina d'intentar engrescar gent, però sí, tenim molt de grup de treball, tenim tothom a dins d'una especialitat, més o manco, s'ha ficat a tot el que hem fet i les idees que vam sorgir, la veritat és que ens agraden molt. En aquest moment no hem falta concretar-les i després ja vendrà la campanya electoral i és quan ho exposarem. Com serà, si ho fem d'aquesta manera, pensant? Serà un programa de govern apostat en els cinemes i les cinemeres. Per què? Perquè no estarem obligats a complir polítiques ni compromisos en el món. Haurà sorgit del poble i ningú ens podrà dir no, les nostres polítiques són aquestes altres, per tant, no per aquí, no per aquí de sang. No, estem lliures d'això i això no ho requereixem. Per elaborar les nostres llistes. El que vols dir, aquella por de no s'apuntarà ningú, començava a pensar gent que si no s'apunta ningú, tal. El primer no s'apuntava ningú, terminis, i va ser com un sprint, no sé com, de 8 persones. De 8 persones, està molt bé. Reunions de persones, membres per què, molts programes, i aquí ja vam començar a l'obrament a on ens posàvem. Els 7 primers va quedar molt clar que tenien ganes de fer una feina més directa en l'Ajuntament, una feina més directa en la gestió del poble. I els altres va quedar clar que volien fer aquesta feina de darrere d'elaborar projectes, ajudar a prendre decisions, el que deien, i estirar l'assemblea i estirar. És per això, que ja ho vaig dir una vegada a una assemblea, que és tan important el darrer com el primer, a gent del cinema. I després dues frases que he pensat i que m'agradaria transmetre a vos. Una idea és que hi ha ganes de fer feina i que se respira ganes de canvi. I l'altra és que volem que la gent de cineu sigui gent per cineu. I ara ja he fet un punt. Ara ja farem una breu... Serà molt breu, una setmana. No presentarem el que fa que sempre més d'avui. I com ho farem de la següent manera? Jo vaig del primer, presentaré la segona. La segona presentarà el tercer i així anirem fent. Jo presentaré... Maria Magdalena Genovà Sansó, que li diuen de retirar. Passat de lo que havia de dir i me diu, com fet que no som de la quinta del 89, t'ho he dit 3 vegades, és de la quinta del 87 i la veritat és creativa, compromesa i amb molta en compte. La Magdalena segur que no deixarà perdre el potencial cultural i patrimonial que té el poble. No entenc fer un projecte educatiu, no entenc fer un projecte educatiu sense tenir en compte tothom, pares, nins i alumnes. Defensa i empra la nostra llengua com un tresor únic, científic i identitari. I considera que en el potencial que tenen els joves de Sineu no basta en fer els quatre festes, sinó que se'ls ha d'escoltar i se'ls ha de crear espais. Ja me toca presentar el número 3. Encara 2. Elles encara les van a l'Andesa. Demà el nom Mercado, o també conegut com a fill petit de la senyora Tamari. Que ha fet
personatge per la monarquia de Quiriquí. El de seguit als Francis, el millor esportista, consensuador i empat. Consensuador molt. Carles no entén que la millor manera de promocionar l'esport a Sineu sigui construint pistes de petanca allà on hi havia parcs infantils. Té clar que quan s'assuma un compromís, o quan s'assumeix un compromís, s'ha de complir. I el motiven les ganes de fer feina colze a colze en els grups esportius i en la gent que li agrada o li interessa l'esport. En altres també, però sobretot aquesta. Joveneta em farà presentar una altra joveneta, molt joveneta, la quintada del 75, més o menys per un priqui per allà, ho hem vist bastant, crítica, en Joana Maria, mestre Miquel Forner, crítica, sí, contundent, però molt coherent. És una persona que considera que retallar en llibertats, retallar en serveis socials i sanitaris no és la millor manera de garantir una inclusió. També creu fermament en la igualtat d'oportunitats per tots i creu en un Sineu que pugui, on tothom pugui gaudir dels fonamentals. No veig aquí, no hi ha res. Joana Maria i em toca presentar en Pere Lluís Figueres, conegut com en Monara. És de l'equip del 80, ell no ho volia dir, però és una persona molt tranquil·la i molt conciliador també, però molt clar. I diu les coses quan les diu, les clava. Ell no entén que fer una reforma circulatòria sigui per a 4 direccions prohibides i tampoc no entén que governar sigui governar fora pressuposts aprovats. Ell pensa que si hi hagués un major control de l'Ajuntament no passarien coses com les que han passat amb el secretari i bé, i a ell li agradaria fer un govern de tots. Bones, i em toca presentar el número 6 de la llista. Sincerament crec que és una persona que no necessita massa presentacions, tothom el coneix, en Julià Morós, i en Guiarí, que és de la quintada del 66. És una persona que també deixa bastant les idees clares. Ell el que pensa ho diu, va directe, no se m'ha de per res. I també és una persona amb bastanta experiència política. Ja sabeu, s'ha presentat el pic com a llista d'Esquerra, ha estat regidor i per tant és bastant experiència que es pot anar bé. En realitat aquelles persones que consideren que a 2 mesos davant de les eleccions posar unes quantes papereres no arregla el problema que tenim de la neteja. Ell considera que s'han dut a terme bastantes actuacions, normalment actuacions diàries, i que per ara no s'han. Jo hi ha aquelles persones que desitgen, que vol que si no tingui, per exemple, un pla turístic real, no un pla turístic que simplement es dugui a terme a través de mitjans de comunicació i després que hi havia no. Jo hi ha el que vol que tinguem un pla turístic que dugui a terme, que tinguem un patrimoni que la gent el coneix. Que si en Julià i vol que feina per això, perquè per exemple la nostra marca, la marca Sineu, que representar els nostres comerços, que sigui una marca que torni a tenir conèixer, o que la gent la torni a conèixer perquè últimament, sincerament, ja la gent que consideram que ja ha perdut un poc de valor. Per tant, jo ja, igual que per nosaltres, el que desitja, el que vol, per exemple, seguir que Sineu torni a ser un poble net, un poble organitzat i sobretot que Sineu sigui un poble organitzat. Estava molt intenció, estava molt fet un puto pal. Va fugir un poc,
veient el nivell que hi ha, m'ha tornat a pegar. El nivell el m'ha llevat tu. Per venir aquí i xerrar 5 minuts tu, m'ha tranquil·litzat molt. Tenc molta sort de dir que estic molt content. Me toca presentar a Maria. Bé, l'altre dia senyora un portal molt negatiu i ara passar per un carrer i li vaig dir que hi havia una botiga i en aquesta botiga jo hi solia anar a deixar sobres i no sé per què me'l va recordar el nom d'aquesta dona, de Bàrbara Pasqual Fullena, i sempre m'ha quedat aquest nom, no sé per què, però una casualitat. És que un parell d'hores m'envien un WhatsApp i me diuen que t'he de presentar a Maria i el primer que vaig pensar va ser amb una roja, perquè, bé, per això. La Maria és de la lleva del 62 i com sa germana és una dona, és una lluitadora, una dona valenta, coratjuda, una persona que deim ferma, una persona arrelada a la terra, en el país, en el seu poble. I és per això que li sap greu que com el mercat de Sineu, el seu mercat, d'aquesta vegada se va degradant fins a volum més. I així com la fira de Sineu va perdent la seva essència. Ella troba que cal cuidar-los i protegir-los, perquè un d'ells se pretén que la fira anava rodada, que no calia fer-hi res. Cada poble té la seva fira, té el seu mercat i de cada vegada més competència. Per tant, és important empatxar-se'n de feina, no de porcell. Les festes poden ser participatives. Participatives no perquè ho posi un programa, perquè hi participi la major part de la gent del poble. D'aquesta manera, a part de presentar que no som la major part de la gent i no només els afins, aconseguirem unir i reforçar la identitat del nostre poble. Unir i reforçar. Unir i no dividir, perquè per dividir ja és que ens volen posar l'estàtua. I per acabar, ella li diria que sapiguéssim que ella no ha vingut. No ha vingut, és una persona que s'ha de tractar amb respecte. Respecte perquè m'ho respecti. I ella no té en compte ni el color de la pell, ni l'orientació, ni el lloc d'on venguin, ni la religió. Perquè per la Maria, els cineveres i cineveres són tots aquells que estimen Sineu. I ha estat una persona que ha fet possible viure unes... M'ho de perdonar, ha estat una persona que ha fet possible una de les millors experiències que pot tenir un infant, conèixer el món de les plagues. Ambient agradable, participatiu i didàctic. Considera que els infants són el futur del nostre poble. És important donar resposta a les seves necessitats, tant a l'escola com a nivell extraescolar. Creu que una persona no pot fer i desfer en nom de tot un poble. Per tant, l'Ajuntament hauria de ser una eina de feina on la gent té que opinar i emplear per dur a terme les seves idees i projectes.
una mica estrès aquí que molt ho he dit de molt ho he dit ben l'Ajuntament, però els altres que no són menys mans importants. Els anomenarem, així no volen. Bé, tenim a les 8 de Maria Magdalena a l'Omar l'escolar. El Miquel Rami de Bandeta i d'aquest detall. Enrique Fernández. Necessito que Mari Brué. Després de Rafael Ferriol, d'aquest programa. De vols. Gràcies a les autoritats i les associacions que han estat convidades. També, sobretot, a la borsa de voluntaris que han ajudat a fer muntar l'espai, fer una mica de menjar, per ara que hi haurà un pot d'estipallada. Familiars, amics, veïnats, cinevells, i tot. Moltes gràcies per haver vingut, per haver-nos escoltat i això, per haver passat una estona amb nosaltres. Ha estat un poc com sempre, però és el que té ser no bé. Moltes gràcies.